ens parlarà de Ripoll, l'extrem orient de l'edat mitjana. Bé, bona tarda a tots. No sé si aquí sou molta gent de Ripoll, però com que el tema comporta una miqueta de transform de Ripoll, en principi el títol, com veieu, és La pólvora catalana i Ripoll, no? En certs moments, doncs, en el mateix context hi he posat La pólvora catalana i Colom. En el fons és fer una miqueta d'èmfasi en les coses que no se'ns han dit i que d'alguna forma tenen una relació important amb Catalunya. La pólvora, concretament, com la gent de Ripoll coneixeu, però més que res la historiografia actual posa Ripoll, encara que l'han esborrat del mapa, però des de mitjans del segle XVI fins a finals del segle XVIII, concretament fins que el senyor Comte d'Espanya va fer volar totes les armeries que hi havia a Ripoll, no? Jo m'ha preparat aquí unes petites cites tant del George Orwell com del George Santayana, que són dos jocs, cada que Orwell és fictici, que l'interès que tenim tots nosaltres de la Fundació i sobretot tots els que estaven aquí escoltant és que volem conèixer la nostra història. El poble que no coneix la seva història es va obligat a repetir-la, perquè és George Orwell deia que el que escriu la història, el que guanya, de fet, escriu la història que ell vol, no? És una miqueta les coses. En principi, tot va començar amb paraules. A mi m'agraden les armes, m'agrada la història de les armes, però he trobat quantitat de paraules que són d'origen català. Se'ls hi va clarament com allò en el seu moment va trobar que Colom era un nom purament català. Doncs he trobat moltes paraules, per exemple, estudiant la crònica de Pere Cerimoniós, quan hi ha la guerra dels Peres, la guerra de Pere el Cruel contra Pere el Cerimoniós, que de fet eren terrenys llunyans, però Pere el Cruel ataca a Barcelona i el setge de Barcelona fa servir les brígoles que tiren pedres contra les baixes de Barcelona. El cronista, que possiblement està en primera persona, és el mateix Gay, diu que només van caure les pedres de la planxa, no feien res. En canvi, una bombarda de les naus catalanes es va disparar contra el pont de la nau de Castella i va ferir els oficials de la nau de Castella, que va haver de marxar i se'n va anar cap a Palma, va atacar les colombretes, va haver-hi tot un d'allò. Però el que s'havia és que el 1754 hi ha una cosa que es diu bombarda i que té Catalunya i no té Castella. Després, en la conquesta de Balaguer, que és ja més tard, amb Jaume contra l'Urgell, quan és assetjat per l'Antequera, els historiadors expliquen la paraula falconete, que és una paraula falconete que es veu molt clar en textos acabades en bete i en beta i tal, que són castellanitzacions de paraules catalanes, sobretot si comencen amb befa. I penso que falconet, en principi, si veiem quan es detalla en llibres d'història de les armes, les parts que composen tant la bombarda com el falconet, diu que hi ha una part que és la tomba, o sigui, resulta que inicialment aquestes armes que es fan servir al segle XIV i posteriorment al XV tenen una part que és la tomba i una part que es posa dintre amb la pólvora, que és la part que explosiona i que fa sortir la pedra o la pelleta o pot ser de pedra o de ferro, o sigui una bombarda o sigui un falconet. Es diu mascle en castellà, el mascle, i ho mires a la diccionari de que són paraules catalanes, estan tot per el mascle. Anem buscant i trobem, doncs, artilleria, una paraula que no existeix al segle XV, no existia en castellà. Els historiadors anglesos que miren armes precisament de Ripoll diuen el fogón, però que en principi se llamava fogó, i la cantonera, la baqueta, la bombeta, o sigui, vas buscant paraules i en l'entorn de les armes et trobes una quantitat tan grossa de termes catalanes que em va cridar l'atenció, no? A part, passem tot això són llibres que es fan
la història de les armes de Castelldefels, un coronel d'artilleria asturià, i no té cap reparo en posar tota aquesta quantitat de paraules que són elementalment catalanes, no? Passa un moment, la pàgina. En principi, anem, suposo que vindrà amb una transferència posterior, però us volia parlar també de la paraula pólvora en si. Ho mirem en coromines, i coromines diuen que la paraula pólvora en català al segle XII, amb el sentit de les pólvores de les dones que es posaven pólvores a la mitjana ja, i en el temps dels romans, aquella cara enfarinada, que es feia amb pedres que es matxacaven en un morter, i aquest producte que sortia, los polvos en castellà, powder en anglès, purga en francès, en totes les llengües europees es fa servir l'equivalent del castellà polvos. Quan va arribar les pólvores explosives, i per primera vegada s'esmenta en castellà, en el camp de les coromines al segle XV, la paraula pólvora, és només en el sentit de la pólvora explosiva, però és una paraula eminentment catalana. O sigui, ja se'ls diu, si m'agrada diu, viene de latinus pulveris. Sí, clar, tot ve de llatí, si no vols buscar una radionyana, però el que és evident és que s'agafa la paraula catalana. Per què? Doncs com s'havia agafat la tomba, com s'havia agafat el mascle, o sigui, tot el que està relacionat amb armament o concretament amb la pólvora explosiva. La pólvora explosiva va quedar bastant així la cosa, precisament la deixar la gravació sobre aquest tema, encara no havia arribat el tema de com es podia relacionar això amb Xina. O sigui, ja durant el segle XX es va començar que els xinesos eren els inventors de la pólvora, va haver-hi tota una corrent de 20 o 30 autors que ho van negar durant uns anys, i ara torna a haver-hi la idea de que realment la pólvora va ser xinesa. No els canons potser, però sí la pólvora. No va ser xinesa, no va ser xinesa, vaig arribar a la visió d'unes estàtues que hi ha a Santa Maria de Ripoll, són al claustre del segle XIII, i són, d'això en parlarà més tard l'amic Carles, i són dos ambaixadors del Gran Ca que estan, és la part del claustre de Santa Maria de Ripoll, que és del segle XIII, o sigui que el segle XIII correspon a l'època de Jaume I, i els meus companys van trobar en el llibre dels fets i tal, dos ambaixades del Gran Ca, el rei dels tàrtares, a Catalunya, una a Perpinyà i l'altra quan Jaume I des de València. O sigui, el llibre que ja tenia, perquè amb en Jordi i Diumenge havíem parlat, la pólvora catalana, però els moros també tenen pólvora, un determinat a la batalla de Niebla, l'Infante de Castilla, i tal igual le tiran bombardes des de Niebla, no? Precisament a la setge de Niebla, la part del setge de Tarifa. Els moros, moltes de les coses que ens han portat ells, doncs, des del paper, l'alquímia en si, són coses que han portat de Xina o d'Índia i ens han arribat per la part del sud, no? Si ells ho tenien, com és que nosaltres els vam poder vèncer, no? Per tant, aquí és una cosa que he vingut a documentar a fons, i al final ho he trobat en dos llocs, que no sé si estan aquí. Això, potser diria després que l'explorar una mica de les diapositives, no? Però puc explicar aquesta pàgina també. De fet, la pólvora ens vingui dels moros, o ens vingui directament de Xina. Si no hi ha un caldo de cultiu, un lloc a Catalunya on es pugui tractar aquesta pólvora, la pólvora és alquímia pura. Si no hi ha alquimistes, no tenim la gent que pugui fer la barreja adequada que exploti amb la força necessària. Primer tema, tenir alquímia a Catalunya. L'alquímia a Catalunya la tenim, i per un home doncs, que és una eminència, no massa prou catalana, que és Benet de Pelayo, en la història dels heterodoxos espanyols, deixa molt clar, no he pogut posar les cites aquí, però us podeu llegir tot el llibret i veureu que diu que l'alquímia medieval té tres personatges i tots tres estan a Catalunya. Són Ramon Llull, són a Palau de Vilanova, i n'hi ha un altre que és de la franja de Ponent, de la part de Tarragona, no recordo el nom, acabant al segle XV, al segle XV, amb el marquès de Villena, pare d'Isabel de Villena, que també dels dos treballs d'Hèrcules, que se li diu que és alquimista. O sigui, tenim el coixí d'alquímia. He trobat obres a internet, facsímils d'obres d'alquímia, i n'hi ha una, precisament, que em fa molta gràcia, perquè està feta amb la pel·lícula d'en Jordi, amb diàlegs aristotèlics mestre-deixeble,
Pels mestres hi ha 3 mestres. Un es diu Plato, l'altre es diu Lurio i l'altre es